Que viene, que viene. Que viene, que viene. Que viene, que viene. Passa, cafeteros! Com esteu? Què passa? Últim programa, eh? Oh, avui sí, no? Avui sí. Perquè l'últim dia vaig dir que era l'últim, però avui sí. Però avui sí. Bueno. Últim programa, últim taller, digueu-li com vulgueu. Però Últim perquè ens anem directe. de vacances o perquè ens fan fora? Va, això no ho sé, ja veurem. No ens han renovat encara. No ens han renovat encara, això va fins al final. Això com el contracte aquest de Messi, no? A últim moment, amb un tovalló, ja veurem què passa. Vinga. Bueno, aviam, com que és l'últim dia, farem 3 receptes, primer de tot, anem a tope, però ja que volíem convidar una persona molt important a cuinar amb nosaltres. I llavors està mon germà, que ja el coneixeu, i avui cuina amb nosaltres... Ojo! La... Clàudia! Digues hola. Hola. Molt bé. Doncs avui la Clàudia m'ajudarà a cuinar tot això que tenim aquí sobre la taula. O sigui que comencem a repassar els ingredients, que anem un pèl tard, i hi ha molta feinota. Avui, 3 receptes. Musclos cremosos. Una recepta... Musclos és molt guai, es pot fer milions de coses amb els musclos. Ens agraden els musclos? Sí. Molt o poc? Molt. Va, així m'agrada. I després tindrem un arròs de gamba. Un arròs així com cremoset, no és un arròs sec ni és un arròs caldós. És un arròs mig-mig. I farem un sorbet de síndria sense nevera ni congelador. Tu creus que ho farem, això? Sí. Aviam què passa, aviam si surt. Bueno, va, repassem ingredients. Vale? Expliquem tots els ingredients. Vinga, comencem. Tenim els musclos, tenim julivert, ceba, Tomàquet. molt bé, All. molt bé. Ara què tenim? Gambes, que aquí tenim només 4 gambes, però és que hem fet una mica de trampa que després ho explicarem. Tenim sal, pebre, tenim sucre, que algun dels dos haurem de dir aviam quin és. Però ara... Aquest és sucre? Molt bé, sort que estàs tu. Això és nata, vi ranci, sidra, això és Aigua. per si tens set. Ah, vale. Oli, arròs. Arròs bomba. Vale? Aquest arròs que és més rodonet. Vale? I síndria. També a la recepta veureu que teníeu cirera, vale? Perquè és just al final de l'època de cirera i volíem fer alguna recepta així amb cirereta, però qui remena les cireres no ha portat cireres, o sigui que no, ho farem amb síndria només. Vale? O sigui que... Comencem? Però tenim feineta, avui? Sí. Vinga, va. I tu ja tens el davantal posat? Fantàstic, que bé, quina sort. Jo no, jo me l'he deixat. Doncs va, començarem. Començarem amb l'arròs. Vale? Començarem a fer l'arròs. Però espera, encara no, l'arròs no. Començarem a fer el caldo. Vale? Llavors el que farem és posar foc a tope aquí i agafes l'oli. Vinga, i tires un bon xorradot d'oli. I aquí explicarem que hem fet trampes perquè... Una miqueta més, sí, bastant oli. Vale? Perquè aquí només tenim 4 gambes. Vale? Però mireu quantes ja hem pelat i hem fet. Hem fet una mica de trampes. De fet, mira, fem una cosa, parem una mica el foc, pelem aquestes 4 gambes i així la gent que ens segueixi des de casa ho podrà fer. Vale? Traiem sempre el cap, vinga, anem a pelar la gamba. I les pelem. Teniu la recepta us posa unes 20, veureu que aquí n'hi ha un munt, perquè aquí ja sabeu primer de tot que el Tito menja molt i que som més de 4 sempre. Vale? Treu-li el cap, arrenca-li el cap. Arrenca-li tot el cap. Vinga, el cap fora. Vale, ja sí, ara ho pelaràs millor. Vale? I amb la gamba, quan la pelem, sobretot el que també hem de treure és l'intestí. Veieu això? Mireu això. Veus? Això és el que té la gamba, és tot això d'aquí, és la panxa de la gamba. Tot el que ha menjat. Mira si ha menjat aquestes gambes, ha menjat bastant, eh? Doncs li traiem. I mireu. Opa-li! Aquí les tenim totes, eh? Hem fet màgia aquí, eh? Vinga, pelem aquestes 4 gambes. Com ens agraden les gambes, Clàudia? Ui, sí. Ens agraden molt les gambes. Què és kitchen, Una miqueta? Sí.
Vinga, i traiem tot això. Això li traiem perquè si no ens amargaria i ens quedaria una gamba una mica bruta, un gust així una mica brutot. I d'aquesta manera no ens amargarà i ens donarà molt bon gust al caldo. Què, t'estàs barallant amb ella, Sí. Vale, molt bé. Fantàstic. Molt bé, ara sí. Ara tens aquí el drap, pots netejar les potes. I ara sí, encenem el foc. Donem canya, a tope. Bueno, dic com sempre que el Sergi estarà atent de tots els vostres comentaris, les vostres preguntes, tot el que dieu. Vale? Vinga, ara quan això estigui a tope, el que farem és posar el cap de les gambes. Vale? Espera, hem tirat això aquí, millor, això ho descartem. Vale? Mira, llavors el que farem és tirar tot això aquí dins, quan això ja està calentet, i el que farem és anar aixafant. Vale? Vinga, tirem ja, a veure si està calent. Tira'm una, a veure si l'oli ja està calentet. Ui! Jo crec que sí. Doncs vinga, cap a dins. Vinga, i tu el que has d'anar fent és, veus així, anar aixafant poquet a poquet. Tampoc fa falta fer un puré de tot això. Vale? Vinga, de mentre la Clàudia fa això, jo el que faré és anar preparant els alls, el tomàquet i tot aquest triturat. Farem una mena de sofregit i farem un sofregit que és un sofregit que es tritura tot. Està molt bé. Aquesta recepta l'he agafat de la Carme Ruscalleda, que és una crac, i fa servir sofregits i coses així molt xulos, ella sempre. Llavors farem servir tomàquet i la ceba, l'all, perdó, i ho triturarem tot. Vinga. Ens tallem. Molt bé, Clàudia. Ens tallem tots els tomàquets d'una forma... Mira, ho farem aquí per ensenyar millor. Ens tallem els tomàquets de qualsevol forma, d'una forma així una mica barroera. I ho posarem tot aquí dins. Bueno, s'acosta l'estiu ja, Quines ganetes d'estiu, no, Clàudia? Sí. Tens ganes d'estiu? Tens ganes d'acabar el col·le? Xepi-xepi, Sí, però no, Se'ns fa il·lusió acabar el col·le, però també ens fa una mica de pena, que sí? Ja, a mi també em passa el mateix. Molt bé, jope, que ben xafat. Vale, tenim el tomàquet xafadet. Agafem alls. Això quasi ja està. Quina olor més forta que fa ja a gamba, Quina oloreta més bona. Vinga, agafem un parell o tres d'alls, depèn si són molt grans o molt petits. Veureu que aquesta recepta és molt guai perquè és anar fent. Vas fent, tun, és com molt seguideta. És com un ball, saps? Vas ballant, vas fent. Escolta, això olora bé, M'he aixecat perquè dic, escolta, això ja comença a olorar, Què, Claudieta, com ho portes, això? Que estem aquí, xafant els caps per treure-li el màxim de suc. Tot el seu suquito de tots els caps. Què, olora bé o no? Olora molt bé, això. El que també podeu fer és... Jo ho poso tot. En principi són els caps, però jo he posat tots els caps i totes les peles, perquè tot suma. Vinga, julivert. Intentem no agafar molta branqueta. Intentem anar pelant, perquè si agafem molta branca ens costarà molt triturar-ho i no volem que hi hagi impuresa dins del nostre sofregit. És un sofregidet
Ja veureu que és una cosa molt fàcil de fer. Quina trinxada de capsa que hem de fer aquí, eh? Les hem deixat, pobretes, ben trinxades. Ja està, això, tu creus? Li donem així un meneo a tot. Mireu una volteta. Mireu quin suc ja està traient tot això. Així passem les de sota cap a dalt. Escolta'm. Molt bé. Llavors tot això d'aquí el que farem és triturar. Vinga, mentre jo tituro això, sal i pebre. Comproveu que aquesta és sal, Tu ho tens clar, que és sal? Allà en sí sal, prova-la, aviam. Ja, està salat o no? Doncs allà on és sal. Doncs vinga, una mica de sal aquí dins, a les gambes, un grapadet. Fes un xiqui-xic, així, molt bé, perfecte. Tires i jo remeno. Molt bé. I el mateix de pebre. Jo crec que et posaré una miqueta més, no? O què? Vinga, ara és important també tirar la sal, vale? Primer, a part de per potenciar el gust, Posem una miqueta més. perquè ens tregui tota l'aigua de la... Pebre, també. Ens agrada molt el pebre. tota l'aigua del cap. Perfecte. Estupendíssim. Vinga, posem el foc a tope ara. Ja el tenim a tope. Això ben remenat, sal i pebre. Vale. I ara el que farem és... Ui, espera. Bueno. Aquí se'ns ha quedat un trosset. El que farem és treure'l. Vale, així ho té. Vinga, tot cap a dins. Jo t'aguanto, vinga. Vinga. Vinga, i tot això... Quan remenem... No, espera. En vez de remenar així, mira, remenem així, vale? Poquet a poquet. Vale? Poquet a poquet. Ara s'han de conèixer el sofregit i el cap de les gambes. Els presentem. Gambes, els presentem amb sofregit. Cap a dalt i cap a baix. Molt bé. Vinga. Ja tenim els nostres caps de gambes amb el nostre sofregidet. Vale? Ara és moment del vi ranci. Vale? Com m'agrada el vi ranci. És un producte d'aquí, és un producte català a tope, l'hem de recuperar com sigui. I sí que hi ha conyacs i xeresos i coses així, però per què no utilitzem un vi ranci? Vale? A més, és superaromàtic. Mira, olora. Què? A què olora? A vi ranci. Quina olor. Què fa olor forta? Tirem cap a dins, vale? Tot, sencer. Molt bé. Ens emborratxarem, Vinga, deixarem això coure uns 8 minuts. Vale? Molt bé, fantàstic. Mentre tenim això que es va fent aquests 8 minutets, vale? Entre 7 i 8 minutets, vale? El que anirem preparant són per fer el nostre sofregit per l'arròs. Vale? El bo d'aquesta recepta, vale, és que el sofregit és un sofregit ràpid i per això utilitzem aquests tomàquets secs. Vale? Aquests són tomàquets secs, ja estan hidratats, perquè aquests estan conservats amb oli. Si els compreu secs, els heu de tenir hidratats unes 4 hores abans amb aigua. Si pot ser calenta, millor. Amb aigua. Vale? Els escorreu i els prepareu. Vale? Vinga, això que faci un bon bull. No, això no. Ara això, allò que vagi bullint bé. I mentre fem això, anirem... Mira tu, Clàudia, si vols, amb aquest ganivet. Mira, primer fas tires. I després, quan tinguin les tires fetes, ho gires. I faig una altra tirada. I fas quadradets. Vale? Vinga. Aquí, no? Vinga. Fantàstic.
Vinga. Recordem, vigilem els dits. On han d'estar els dits? Molt bé, fantàstic. Doncs vinga. Em vaig a mirar més temps. Va, aviam què diuen, aviam què diuen. Quina bona olor amb el vi ranci, això. Molt bé. Molt bé, Clàudia. Superbé. Aviam, cuiner, necessitem un mini repàs. Tenim aquí un parell de seguidors que necessiten fer un petit repàs ràpid. Vale. Fem un repàs ràpid. Vinga. Sobretot pel tema del sofregit. Vale. Suposo que heu de parlar d'això, entenc, no? Hem- Perquè és el primer que estem fent. Fem un repàs ràpid. Hem pelat les gambes, les 20 gambes, hem separat els caps de les gambes, hem pelat les gambes i hem tret l'intestí. Hem posat amb un bon raig d'oli les gambes i els caps, xafant-los perquè treguin tot el seu suc, sal i pebre. Vale? Per una altra banda, llavors hem posat el sofregit aquest ràpid, vale? Bueno, o el sofregit base d'aquí, són 4 tomàquets tallats de qualsevol manera, més 2 alls i 20 folletes de julivert, o 40 folletes de julivert. Vale? Ho tritureu bé, tot ben trituradet, i ho aboqueu sobre les gambes. Vale? Li doneu un parell de voltetes, vale? I afegiu el vi ranci. I tot això d'aquí és el que ens està fent aquí el xup-xup. Tot això serà el nostre caldo, vale? El que ens donarà... Olora fantàstic? Molt bé. Vale? Tot això serà el nostre caldo, farem el nostre caldo. Que aquí ens quedem una mica justets, però bueno, ja arreglarem alguna cosa. Vale, ja hi posarem una mica més d'aigua avui. Vale. Molt bé, Clàudia. I llavors ara el que estem preparant és la base del nostre arròs, vale? Que en aquest cas, vale, tindrem el tomàquet que està tallant molt bé la Clàudia, que està tallant a quadradets, vale? I farem el mateix amb l'all. Vale? Tallarem l'all igual. Farem primer bastonets i després farem quadradets. Molt bé, Clàudia, ho estàs fent superbé. No, escolta, Molt bé. un tall professional, Vinga. Que ho has fet molts cops, això, Clàudia? No? Doncs mira. Alguna vegada, no? Però bueno, molt bé. Què ens agrada més, cuinar o menjar, Clàudia? Les dues coses, jo crec que potser ens agrada també molt menjar, eh? Ah, bueno. Vinga, ja tenim el nostre all preparadet. Vinga, i ara quan arrenquem tot això, anirem preparant ja el següent. L'Enric diu que l'aroma li arriba fins al port de la Selva. Ojo, eh? Molt bé. Fins al port de la Selva li arriba l'aroma. Molt bé, Clàudia. Vale, mireu, han passat aquests minutets, vale? Ja tenim, mireu quin espectacle. Mireu aquí. Mireu aquí quin espectacle. Vinga, mireu. Vale? Mireu quin espectacle. Mireu quin suc. Mireu quin suquet ja tenim aquí amb les gambes, els caps i tot. Vale? Vinga, perdoneu que la vitro protesta. Vale? Ara és moment d'afegir el caldo, vale? D'afegir aquesta aigua, vale? Que és el que ens farà el caldo. Vale? Jo veureu que faré una mica de trampetes o marranadeta, vale? Perquè ho veieu bé, no he agafat una olla alta, vale? El que faré és posar la meitat d'aigua ara i després l'altra aigua la posaré després. No és l'ideal, però quedarà bo igual. Vale? Vinga, ara ho tindrem aquí, això, uns 8-9 minutets, vale? A que això es vagi fent. Superbé, molt bé, Clàudia. Mireu, quins quadrats més bonics ha fet la Clàudia. Superbé. Amb aquest tomàquet sec el que aconseguim és que no necessita una cocció molt alta, vale? Necessita una cocció molt curteta, llavors tindrem un sofregit molt ràpid de fer. Fantàstic, Clàudia. Mira, doncs això ho posarem aquí i ja ho tindrem preparadet. Vale? Ho tenim tot preparat. Molt bé. Molt bé, amb això i l'all. Vale? I ja ho tindrem preparat pel nostre arròs.
Vale? Vinga, ara el que farem... Mira, la Clàudia t'ha tallat millor que jo. Jo m'he deixat aquí una miqueta d'all. Què, fa bona olor, Clàudia? Sí? Ara el que farem és prepararem tots els ingredients per la següent recepta, pels musclos, que ja veureu que és una recepta facilíssima. Facilíssima. Però ens anirem preparant, mentre esperem tot això, anirem preparant tot. Vale? Molt bé. Quan això, mentre això s'està fent, el que heu de preparar també és un colador. Necessitarem un colador. Vale? Després el traiem, que el tindrem per aquí sota. Vale? Necessitarem un colador per colar tots aquests caps de gamba i una superfície. Vale? I aquesta olla la reaprofitarem després per tornar a fer el caldo. Vale? Què, van bé per aquí, Sergi? Van bé, de moment van bé. Sí? No diuen res dolent, sempre que després del repàs està tot... Ha quedat tot clar? Queda tot clar, de moment no hi ha preguntes. Vinga. Que estan seguint fent la recepta. Vinga, doncs deixem això fer xup-xup, vale? I anem a preparar els musclos. Els musclos els tenim nets, ja els hem tret la barbeta, vale? I sobretot heu de mirar que els musclos estiguin tancats, que no estiguin oberts. Aquests se'ns han obert un palet algun, vale? Perquè el tenim aquí fora, vale? Però estan tots tancats, o si no, si veieu que estan una mica oberts i els apreteu i es tanquen, vol dir que estan bé. Això ho fem, els que estan morts, diguéssim, es queden oberts, i els que estan morts ens poden fer mal la panxa. Aleshores, aquests els descartem. Vale? Doncs vinga, tenim la ceba tendra. Són uns musclos, a casa, mons pares couen els musclos de totes les maneres. Vull dir, amb tomàquet, amb el vapor, amb llimona, amb gingebre, de totes maneres els hem menjat. Amb vi blanc. Mon pare fa una salseta superbona, així lligadeta, o sigui que el musclo és molt resultant i és molt guai de fer. El meu sogre també fa uns amb aioli, perquè li encanta l'aioli. I llavors tens un contrast així d'aioli. O sigui que el musclo ho accepta tot. Sí o no? I ens agraden els musclos, eh? A tothom li agrada. A tothom li agrada? Bueno, potser hi ha algú que no li agrada, perquè potser sempre hi ha gent rara, Clàudia. Vinga, em tallaré aquestes dues cebes, tallem 2 cebetes a juliana, vale? I deixarem ja preparat pel musclo. Veus? Tallem per la meitat. I tallem per la meitat. Estan tots bé els musclos, Clàudia? Sí? Més hi havia un que estava tancat i fet així i s'ha tancat. Sí? Si veus algun que està obert, el tirem. Vale? Obert. Si no es tanca, el tires. Doncs vinga. Ha tancat. S'ha tancat? Doncs ja està. Una mica verd. Una mica obert. Bueno, mentre la Clàudia va triant els musclos, va, recordeu-vos que tenim cosetes, eh? Tenim aquí. Molt bé. Comença Sant Joan. Encara queda pel sopar de Sant Joan encara queda alguna plaça. O sigui que, si voleu, correu, que encara teniu places pel sopar de Sant Joan. I al tanto. Com? Que està obert tot. Apreta. Es tanca? No era, doncs tira'l. I al tanto que venen els concerts sota la palmera, cada dijous, tots els dijous de juliol. O sigui que us heu d'inscriure i tots són un espectacle de concertassos, us ho dic de veritat. La ballaruca, la bona ballaruca. Bueno, ballaruca al teu lloc. Però això ja s'acaba, eh? Però és el que es porta ara. Això... El nou sistema de ball. Això... Cadireta i només la part de dalt. Però bueno, mira, la setmana que ve potser ja no anem amb mascareta pel carrer. Ah, això han dit, dia 26 han dit, O sigui, correcte. potser dintre de poc ja podem fer ballaruques, va. Ojo. Vinga, va. Que això sembla que s'anima... Que les ballaruques ens agraden sempre. Vinga, va, tenim el caldo, tenim això, és preparadet pels nostres musclos. Vale? Això li falta tot això també. Sí? Bueno, jo no he vist mai repassar uns musclos d'aquesta manera tan... No, avui els musclos estaran, vamos...
Vinga, i agafarem uns alls també. Els alls pels musclos, com que serà com bullits. Sí, però són molt petitets aquells. Agafarem uns 4 allets. Que fem una repassadeta a tots, aviam què passa, aviam què tenen. Jo diria que ja no hi ha cap. Cap, doncs ja està, perfecte. No tenen bigotis ja aquests, no? Alguns tenen No. això. Bueno, però en tenen una miqueta. Se'ns ha anat. Adéu. El pèl és alegria, diuen. Una miqueta sempre en deixem. Vale. Vale, Clàudia, ara hem d'aixafar aquests alls. Com vas de força? Has esmorzat o no? Sí. Sí? Doncs mira, podem fer així, si té això, o si no, mira, fem una cosa. Així i li dones un cop de puny. Aquí. Toma. Vale, vinga. Un altre. Vale. Vinga, un altre. Un altre més. Vale, Hem començat tímides i ara, ens hem animat. molt bé. Un altre. Toma ja. Adéu. I l'últim. Toma ja. Molt bé, Clàudia. Però sí que has esmorzat, sí. Sí que has esmorzat. Vale. Això ja està. Això ja fa bona pinta, això, oi que sí? Ja fa bona pinta, això, Vinga, ens queda una miqueta per aquí. Salut! Aquí en tens. No, la tens aquí. Te dona el tiet. Molt bé. Bueno, doncs és l'últim. És l'últim. És l'últim de la temporada. O sigui que hem de donar gràcies a molta gent, Hem de donar gràcies a la Casa Blandall, primer de tot. Hem de donar gràcies a la senyora realitzadora, que està aquí amb nosaltres, que sempre va apretant els botonets per canviar de càmera. Hem de donar gràcies a la Clara, que està pendent que tot funcioni, de les xarxes, tota la connexió, tot. A la Carlota, que sempre m'ajuda a preparar tot això que veieu. Al Sergi, que sempre està pendent de vosaltres i us fa també tots els grafismes i està atent de tot això. Al Tito, por supuesto, que és qui munta tot aquest espectacle de càmeres i això. O sigui que moltes gràcies a tots, ens ho hem passat molt i molt bé i hem disfrutat molt. O sigui, moltes gràcies a tots per aquesta superoportunitat. Fa una olor això, Vinga, va, que començarem a fer cosetes, perquè si no, això se'ns posarà el temps a sobre. Està fent bombolles? Doncs vinga, ara, moment de colar el nostre caldo. Vinga, tu m'aguantaràs ara? Mira, me l'he deixat allà sobre el colador. Mira, parem això. Mira, tu m'aguantes el colador? Vinga. Fantàstic. Vaig, poquet a poquet. Poquet a poquet. No hi cap. Sí que hi cap, sí. Doncs està caigut tot això. Que te pesa molt? Sí. Vinga el rescate. Però han caigut caps. Bueno, després ho tornarem a colar, no pateixis. Vale. Vinga, ara aixafem tot això, perquè mireu. Mireu quin líquid més bo. Oh! Vale. Doncs vinga, i ara sí que li donem canya, perquè si no el temps se'ns tira a sobre. Vinga, ho aixafem tot bé. Mira, ara tu, Clàudia, el que em faràs és, aquí, porta la tapa cap allà, posa-la allà a sobre, per allà sobre aquella taula, on vulguis. Aviam, si ho fem així, tiquitic, tiquitic, tiquitic. Vinga. Allà què faig? Molt bé. Ara. Ara el que farem, Clàudia, és encendre aquest foc. Aquest foc gran. Sí. Vale. I li posarem... Està al 5, perfecte. Aquí, en aquest caldo, canya, vale? Perquè volem que ens bulli, que estigui calentet. Vale? I aquí farem la mitja trampeta aquesta que us he dit perquè no ens hi cabia tot. Vale?
i llavors el que farem és tirar l'aigua. Posa una altra aigua aquí, allà dins, poquet a poquet, que no t'esquitxis. Des de més a baix, així no ens esquitxarem. Molt bé, fantàstic. Ja ens hi cabrà tot, mira que bé, mira que bé. Pum! I mireu quin caldo tindrem aquí, més espectacular, eh? I només hem tingut les gambes i ja està. I no hem tingut gaire cosa més. L'hem potenciat amb el nostre sofregidet aquest ràpid i tot, però ja ho tindrem. Vinga, remena una miqueta. Poquet a poquet, que no se'ns caigui. Llavors aquí. La Maria Josep ens pregunta si rectifiquem de sal i això, al caldo. Sempre, hem salat els caps, i la rectificació sempre la fem amb l'arròs. Si, per exemple, aquest caldo el volguéssim guardar per qualsevol cosa o així, el podem guardar. Llavors sempre rectifiquem amb l'arròs. Llavors quan ja tinguem el... Allà provem si... Llavors provarem aquí, si està bé, doncs pa'lante. Rajolinet d'oli. Llavors aquest tomàquet i ceba que teníem, tomàquet i all que teníem, el tirem aquí dins. Vinga, i li donem unes voltetes. Sobretot el foc que no estigui molt alt aquí, perquè no volem que se'ns cremi l'all, sobretot. Perquè si se'ns crema l'all, ens amarga i ens dona mal gust. Vinga, comencem amb un foc una mica moderat. Mira, ja està calentó, Molt bé. Necessitem que estigui ben calentet, perquè ara quan estigui tot això ben calentet, això una mica ja, quan l'all ja canvia el color, el que farem és tirar aquest caldo aquí dins. Vale? Sí, ja està molt calentó. Està molt calentó? Ara té que reposar. Té que reposar? Molt bé. Les culleres no les deixem mai aquí dins. Vale? Mireu. Mira, Clàudia. Veus? L'all, veus, ja va canviar el color. Veus com balla? Va fent així. Xucu, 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 xucu. Com balla l'all? Xucu, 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 xucu. Doncs així, això és bo. S'està quedant marró. S'està quedant marronet, exacte. Molt bé. Molt bé, doncs ara ja és moment de tirar tot aquest líquid aquí dins. Vale? Preparada? Podrà. Podré? Tu què creus? Confies en mi o no? Sí. No gaire, t'he vist, Vinga. Vinga, tot aquest caldo cap a dins. Fantàstic. Vale? El remenes una miqueta, Clàudia? Quina oloreta a all més bona, Quina oloreta Mireu l'all, ara l'all flota una miqueta. Vale? Ara el que necessitem és que aquí agafi una miqueta Exacte. Vinga, ara necessitem que això agafi temperatura i just agafi temperatura el que farem és tirar-lo. Llavors ara el que farem, Clàudia, és posar el foc a tope. Al 10. Vinga, no hi ha més. I quan tinguem això a tope, llavors es remena sol. I de mentre ja anirem agafant una cassola pels nostres musclos. Una cassola que tingui tapa, sobretot. Que jo, ara que penso, la tapa me l'he deixat. Ara l'aniré a buscar. Sí, me l'he deixat allà, ara la buscaré. Allà darrere, però no pateixis, ja la busco jo. Molt bé, això què? A quasi, a punt de bullir. L'arròs aquí preparat. Tenim, ara quan això comenci a bullir, tirarem l'arròs. I cabrà. I cabrà de sobres. En principi ha de cabre de sobres. O sigui que comencem amb els musclos? Vinga, perquè tenim aquí un quart d'horeta. Comencem amb els musclos. Els musclos, millor fer-los i menjar-los, però bueno.
Nosaltres els presentem i així els veieu. Rajolinet d'oli. Mireu quina cosa més fàcil serà això, Ja ho veureu. Mira, fan ser oli. Sí, perquè tenen aigua, no? Molt bé. Vinga, llavors necessitarem. Per aquí necessitarem la nata. Jo t'ho vaig acostant tot. La sal i el pebre. Ui, que no veig. Sal, pebre... Ara anem a veure si és la sal. Aviam, prova que sigui la sal i no posem el sucre. Què? És sal. És sal? Bueno. Sort que és sal, que no ho hem fet al revés. Vinga, doncs ara ja tenim la nostra olla calenta i tirarem tota aquesta ceba cap a dins. Vinga. Et piquen els ulls. Et piquen els ulls de la ceba o de menjar sal? De la ceba. Ah, de la ceba. Vinga, tot cap a dins, va. Espera, és que ho hem fet una mica malament, això. Vinga, tot. L'all, també. La ceba i l'all. Està a punt de bullir. Està a punt de bullir? Fantàstic, doncs Sembla. mira. Una bona pinta que fa. Fantàstic, doncs ara tirem el nostre arròs. No? Tot. Que també? Aquest també. No el tiris de tan a dalt, que si no esquitxarà. Vale. Te donem una volteta. El donem una volteta, deixem que tot l'arròs es posi per tota la superfície, vale? I està bullint, perfecte, ha de bullir. I llavors, a partir d'ara, calculem 6 minuts. 6 minuts, vale? Mira, Clàudia, pots calcular 6 minuts, tu, que tu ara m'agrada molt calcular coses. Vinga, 6 minuts. Vinga, 6 minuts a foc a tope. Bueno, mira-ho més o menys. Posaré com a matar. Vale, vinga. Vinga, els alls cap a dins. I Clàudia, què havia dit? Que m'havia deixat la tapa, no? Doncs pues, tu em remenes això i jo vaig a buscar la tapa, va. Que bé la tapa... Ui! Que bé la tapa! Que bé la tapa! La tapa la necessitem per després. Posem ja la tapa, no perquè això... No, la tapa és per aquí. Sí, ja, però... Aquí no necessitem tapa, perquè necessitem que tot aquest caldo s'evapori. Si posem tapa, no s'evaporarà. Fa olor a cebeta bona? Molt bé. Vinga, donem unes voltetes. Vinga, i quan ja la ceba quasi estigui com un palet transparent, el que farem és tirar aquest julivert, que el que vaig a fer és picar-lo una miqueta. Agafeu un grapat de julivert, i ho reserveu una miqueta també per després. Transparent, mira, N'hi falta un palet, Clàudia, un palet més encara. un palet. I l'all també està començant. I l'all està començant? Bueno. Molt bé. Superbé. Ja podrem tirar... Quasi el podem tirar. Vale? Llavors el que farem és tirar els musclos, tirar el julivert, tirar els musclos, tirar la sidra. Toma ja. A lo loco. La sidra... La sidra, el bo de la sidra és que ens donarà un gustet molt dolcet, molt bo. Amb aquest toc d'àcid de la poma i això ens donarà uns tocs molt simpàtics en el musclo. I amb la nata el que aconseguirem és que siguin com cremosos, ja veureu. Quina cosa més bona. No veig res. No veus res? Doncs obre els ulls. Ah, pel fum! Ah, vale, pensava que estaves tancant els ulls. Vale, fantàstic. Vinga, cap a dins. 2 voltetes, Clàudia, i tirem els musclos, va. Una volteta... 2 voltetes. Ja està? No, 2 voltetes hem dit, t'has descomptat. Vinga, musclos, cap a dins. També donem una volteta. Està fent suc. Tota l'aigua que té el musclo.
Vinga, i la sidra. Salta això. Salta. Molt bé. Buah, quines aromes ja pugen, eh? Sí. Quina olor. Més cítrica, més bones. Aviam. Jo a la que s'olora algú nou vinc, eh? Vinga. Aviam. Oh, quina oloreta més bona, eh? Sí. Amb aquesta Vinga. olor a sidra. La deixem un minutet aquí. Són encara falten. Vale. Vinga, Bueno, escolta'm, això ho tenim molt avançadot, no? anem en tempo. Clar, ens falta el postre, encara. Ah, és veritat. Ojo, que a més hem de fer un sorbet aquí i anem una mica justos. Bueno, Sense nevera. I a més farem un sorbet sense nevera. Aviam si ho aconseguim, eh? Serà difícil. Serà difícil, sí. Vinga, aquí necessitem una mica més de potència de foc. Com que no la tenim, el que farem és tapar una miqueta. Tet, posa-hi la tapa perquè ens agafi bé temperatura. Molt bé, fantàstic. no cal tapar els musclos? El que, Si tens temperatura no cal tapar-los? bueno, s'obriran igual, però així és el que faran és fer savall. Jo sempre els tapo. perquè Sí, això- però el que volíem és que l'alcohol de la cisa S'evaporés s'evaporés una mica miqueta, més, vale. però com que el foc aquest li costa una miqueta Això pobre, és doncs llavors el taparem ja. Vale. Què, Claudieta, com ho veus, això? Bé? Menjarem bé o no avui? Tu què creus, que menjarem bé o no? Ui. Sí? Bueno. Encara falta una mica d'arròs. Li falta una mica l'arròs? Bueno. Vinga, va. Doncs mentre els musclos van agafant temperatura aquí dins. Mentre... Això va fent xup, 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 que ens deu quedar ja poquet per baixar-li el foc. Vale? Anem a fer una mica d'espai aquí, anem a fer net. Ara són moments d'aquests que podem anar endreçant coses, saps? Vinga. Molt bé. Fantàstic. Ui, ens ha saltat. Les cebes i això, ho posem aquí al costat. Aviam. Anem a mirar com tenim aquests musclos. Anem a mirar una miqueta així, però s'han de veure mirar. Ui, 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 bueno, s'estan obrint, mica en mica. Que estava allà així, Dos. Vale. És que aquest està supercalent. Si tenim problemes tècnics del directe, Vale. Vinga. Ara han passat els 6 minuts, just. Sí. Vinga. Aquí molt poquet. Vale, doncs baixem una miqueta el foc. Vale. Baixem el foc una miqueta, ara estava a tope, ara ja que no estigui a tope del tot. Vale, ara sí que podem baixar. Va, ja està, ja l'he baixat. vinga, ho tornem a tenir a tope ja, Vinga, va. Ara si s'encén de nou. Vale, llavors tenim 6 minutets amb l'arròs, vale? Tenim els musclos en marxa. Vinga, Clàudia, anem a fer el postre. Vinga, tenim. Aquí no el farem? Ho farem aquí. Va, farem... Mira, vés a buscar el got de la bata... Ah, vale, fantàstic. Ja. Bueno, espera't un moment. Ara, que no ens equivoquem, ara el sucre, que estem fent el postre. Això és, aviam per descarte, però aviam si hem posat 2 vegades sucre. Ai, 2 vegades sal. Què? Està molt més bo que la sal. Està més bo el sucre que la sal? Ja ho diuen, ja. Vale, doncs anem a triturar la síndria. Si tinguéssiu la síndria i la cirera, doncs això, síndria i cirera. Vale? En aquest cas no. I les 3 cullerades de sucre. Vinga. Molt bé. Molt bé. 4, superbé. Vale, i ara triturem tot això. Espera't un moment, que t'ajudaré. Vinga. Anem a fer un suc de síndria.
enganxat. S'enganxa al fons, sí. Vale. Vale. Vale, fantàstic. Fantàstic. Vale, i aquí li podíem posar una substància química que es diu lecitina de soja, vale, que és el que ens ajuda a fer com a espessí. Però ho farem a la brava, a veure què passa. El més natural possible. Llavors, per fer això, per fer el nostre sorbet, el que necessitem és gel. Vas a buscar gel? Mireu, l'arròs aquest va fantàstic. Fa molt bona oloreta. Ara sí que és un momentet del que ens comentaven abans. Provar aquest suquet. Prova. Li falta sal? Sí, li falta sal, sí. Jo agafo això i tu tires sal? Vinga. Tira-hi sal. Sense por, una miqueta més, perquè si no... Molt bé, una miqueta més. Superbé. 2 voltetes. Bueno, tenim a la gent que està salivant, pel xat. Vinga, ja tenim això, la nostra nata. La tirem. Tira, sense por. Aquí dins. Ara són Molt bé. els musclos. I ara remenem, li donem unes voltetes a això. Ara són blancs. Bueno, el blancó aquest potser se'n va una miqueta. Tornarà potser una miqueta més verdós o què? Quin color ens agafarà això? Ja ho veureu. Vinga, Sorpresa. ja tenim... Els músculs veieu que quasi estan ja oberts, Ja estan quasi oberts. Vale? Deixarem destapat. Ara ho farem. Deixarem destapat que s'evapori una mica tot això. Molt bé. Vinga, va, anem al postre, va. El postre. Posarem Inventos del TVO. part del nostre suc, el posarem aquí. Això és molt difícil. Aviam, perquè no m'ha agafat un... Vale, ho fem entre els dos, Sí. Tot a dins? Vinga, posem una miqueta i tanquem. Queda una miqueta, però bueno. Això es pot anar fent per parts o així. I ho tanquem. Sí, superbé. Vale? Llavors farem... Traiem tot l'aire que puguem. Cuidao, que ens sortirà. Traiem tot l'aire que puguem i ho tanquem bé. Vale. Ben tancat. I això el que farem, ho ficarem dins d'una altra bossa. Vale. Però a aquesta bossa li posarem gel. Està congelat, també. El gel està congelat, bueno, d'això es tracta. Li posarem gel. I molta sal. Aquesta la sal o el sucre? Aquesta la sal, no? Però sí, perquè em falta molta sal. I molta sal. I això és... Molt bé. I ara hem de posar, Farem això. això aquí dins. Aviam si ens hi cap, perquè les bosses són petites, si no, Sí, una miqueta. una miqueta, no? Així. I Després ho tindran que demanar així. tanquem. I ara, clar, el que hem de fer és fer massajitos. I anar remenant. Vale? Ho pots apoyar aquí i anar remenant. Necessitem remenar molt i molt. Vale, mireu, els nostres músculs quasi els tenim. Fantàstic. L'arròs ja li falta poquet. I això també li falta poc. Això també li falta poquet, però això necessitem aquí bastanta canya, aquí. Que la bossa és una mica petita. Sí. Potser... No s'estan coneixent. Eh? Que no s'estan coneixent. No s'estan coneixent gaire. Si no, farem un altre truco de la mandrugo, i si no ho farem amb un bol. En el bol i ho posarem tot aquí. Sí, està bé. Sí? S'està... Aviam? S'està congelant. No gaire.
Mirem directament tot aquí. Mira, fem una cosa, anem a provar-ho aquí, aviam si ho aconseguim aquí. És que aquesta bossa era molt petita. Vale, i el que hem de fer és això aquí sota. Boles de nieve. Llavors, si vols amb una bossa vaig fent així. I vas remenant. Vale? Bueno, estem a la recta final ja, Estem primer. quasi. Bueno, anem a fer un sorteig. Anem a fer un sorteig, va. L'últim sorteig de vi que ens queda per sortejar abans d'acabar la temporada d'estiu. Però va, anem a fer una pregunta molt relacionada amb el que ve la setmana que ve. No? Jo penso que hauríem de preguntar quin és l'origen de la foguera de Sant Joan. Ostres. Quin és l'origen? Aviam si algú, una miqueta, la festa, aviam si algú sap per què. Així que, bueno, ho deixem. Ja sorteig d'ampolla, de vi, pot ser blanc o negre, depèn del que agafem de la nau. Una de les dues. Després tenim l'Enric que ens diu que amb totes les receptes que hem anat fent durant aquests dies, que ja té per tota la temporada d'estiu, fins que tornem a començar la temporada que ve. No, això... Així que, bueno, Enric, de moment ja tens per anar fent, ja veurem si temporada que ve podràs fer-ne més. I tenim a tots els altres espectadors que estan molt contents d'haver participat amb nosaltres amb el seguiment de les receptes i tot així, així que moltes gràcies per seguir-nos des del directe i després visualitzar-nos en el YouTube. Així que moltíssimes gràcies. Espero que us hagueu aficionat a cuinar una miqueta més. I subscriviu-vos al canal de Casa Orlandai, que no només hi ha cuina, sinó que hi ha de tot. Hi ha concerts, hi ha xerrades superinteressants. O sigui que subscriviu-vos al canal ja, però fes-ho ja. Subscriu-te al canal i dona la campaneta aquesta al costat i així tots els vídeos que pengi a la casa estaràs super alerta de tot el que passa a la Casa Orlandai, que és molt important. Vale, això, l'arrosset aquest, ja el tenim. Vale? Ara, això ho traurem... Mira, ho emplatarem aquí i així fa bona pinta tot. Vinga, cuidado que vinc. Oh, que ja està començant a sortir. Vinga. Molt bé. Però l'hem d'enterrar, l'hem d'enterrar. L'hem d'enterrar amb tots aquests gels. Vale. No sé si ho aconseguirem, Clàudia? No sé si ho aconseguirem, això. Però bueno, aviam. Remate final de l'arròs. Vale, totes aquestes gambetes que teníem, que les hem pelat, òbviament no les tirem. Vale, un bon rajolí d'oli. Paella ben calenta. L'arròs ja quasi va fent el xup-xup. Això què és? Això és oli, vigilem no et cremis. Vale, el que farem és Tirar la gamba. totes aquestes gambetes les marcarem aquí. Pim-pam, Vull dir, volem una marcadeta ràpida. Jo en tinc moltes gambes. Vinga, va, que emplatarem i tastarem. Podria ser un suc, Però és un suc, no ho aconseguirem, tu creus? Vinga, li donem 2 voltetes aquí. Aquí quasi ho tenim. No, cuidao que et cremaràs. Ah, vols el drap? Vale. Vinga, unes voltetes a les nostres gambes. Que no estiguin superfetes les gambes. Si realment a vosaltres us fa com cosa que la gamba quedi crua i aquestes coses, cadascú que faci el que vulgui. Nosaltres les deixarem poc fetes, perquè a més el que farem és que les deixarem aquí sobre, perquè amb aquest caloret del nostre arrosset
ens vagi ja acabant de coure. Vale? Vinga. Jo les saltejo perquè no em cabien totes, però si no les feu així, una a una, i ja està. Bueno, ja estem, Clàudia, quasi. Tenim guanyador, Tenim guanyador? Tenim guanyador. Aviam què ha dit. Tenim guanyador. Tenim guanyador. Vols dir qui és el nom del guanyador? Mira, és aquest d'aquí. Què posa aquí? Eduard Leden. Molt bé, doncs l'Eduard ens ho ha explicat molt bé perquè sí que és veritat que hi ha gent que diu que és a l'inici de l'estiu, que és el dia més curt i es fa celebració, però parlàvem sobre per què l'origen de la foguera i llegiré tal qual el que ens ha posat ell perquè és correcte. Prové de les festes paganes, el dia que va néixer Sant Joan Baptista, que el seu pare, Zacaries, va manar a encendre una gran foguera per celebrar el seu naixement. Així que ja tenim vi i guanyador de l'últim concurs. Molt bé! Un aplauso, no? Un aplauso! Bravo! Bravo! Recordeu també que tenim tot aquest producte tan fresc i tan bo que avui tenim aquí, d'aquí, del nostre gran proveïdor, Peixos Frederic. Peixos Frederics. Tu no coneixes Peixos Frederics encara, Clàudia? Home. Cada dia hem fet Peixos Frederics aquí, Sí, si no la Clara es queixa. Bueno, va, posem aquesta gambeta aquí, parem ja el foc. I boníssim. Bueno, això ho hem de provar, Està cremant. Està cremant, això sí. Vale, posem les nostres gambetes aquí. Com que se'ns ha parat una miqueta aquest suquet, aprofitem sempre, com que se'ns ha parat la corrent durant un segon, ens faltava apurar un palet més. Però bueno, nosaltres el deixarem reposar i vosaltres ja veureu que us quedarà una miqueta més eixugadet, aquest arròs. Doncs va, què? El nostre postre, que ho hem aconseguit o no? No gaire. No gaire, perquè amb la cirera ho haguéssim aconseguit. Bueno, ha sigut un fracàs aquest, però bueno. Però a mi m'agrada. Però hem fet un suc boníssim i fresquíssim, sense nevera, això sí. Vale? Doncs què? Va, recollim una miqueta això. Vale. Lo traiem d'aquí. I ara sí que... Va, Venim a provar ja? anem a provar. Venim a provar, molt bé. Proveu musclete, va. Anem a provar musclete. Ha sortit disparada. Va, musclete. Aviam, musclete. Va, amb una mica de suquet. Sucar, el més important, el sucar. Aviam, aquesta salseta. Què? Puc menjar o no? Està molt bona, això? Molt bé. Està molt bona. Està bo, no? Així cremosets. Uns musclos diferents. Va, hi farem un platet. Va, en provarem una miqueta només, perquè està supercalent i l'hem de deixar reposar. Un altre mentre el cuiner va menjar un altre. No diguis res. Vinga. L'havíem fet tu. Un arrosset ràpid, perquè realment no porta ni un sofregit llarg, ni un gran caldo i això, però és un arròs de gamba que mireu quin coloret té el caldo. Mireu quin color té el caldo. Vale? I... Què? Provem? Estem aquí mano a mano amb la Clàudia. Sí, vosaltres esteu amb els musclos, Amb els musclos. Sí, està molt bona. Aviam, espera, mira, Clàudia, Té, vols provar aquest? Sí, però està cremant. Sí, està cremant. La gamba no, agafis ara que et cremaràs. Aviam. Anem a agafar una miqueta d'arròs. La salsa està molt bona. Et falta un palet de sal. Sí. Rectificarem de sal i el deixarem estupendo. Oh, que bo! Quin gust de gamba bona, Grostet de gamba, Està molt bo el gustet de gamba, que Però falta està salsa. molt bo. Un palet de sal, que ens faltava, rectificar és de savis, una volteta així i així el tenem, cuideu que et cremes els dits.
Fantàstic. Ara sí, el deixem així i diem adéu. I diem adéu primer? Adéu. Home, home. Bueno, família, Vinga, som-hi aquí, els tres. Uepa, que t'acaus. Som-hi. moltes gràcies a tots els que heu fet possible tots aquests programes, moltes gràcies a Casa Holandai i moltes gràcies a tots els que ens seguiu des de casa i després heu vist les receptes des de casa. O sigui que molta cuina, molt menjar, seguiu a la Casa Holandai, seguiu a Bigfood i ens veiem pels puestos. Aviat, aviat. O sigui que... Bon estiu a tothom. Adéu, bon estiu! Adéu, que vagi molt bé. Adéu, adéu.